El meu nom és Marcos i junt amb el meu equip, Zoe i Nicolás, explicarem el treball que hem fet sobre el cantueso. El cantueso és un arbust llenyós de poca altura que té flors en mesos d'abril i juny. Les flors són xicotetes en tons lila i morats. És una planta aromàtica endèmica de la província d'Alacant. Com a curiositat d'aquest arbust, destaquem que al arreplegar-la no la arranquem, sinó que la tallem perquè continuï creixent. A ells, el 12 de maig es celebra el Dia de l'Assumpció, on els il·licitants i il·licitanes pujaven de manera tradicional al pantà d'Elx per a fer els retes. Podem usar el cantueso per a fer infusions, formatges, olis i sabó. La infusió del cantueso és digestiva i se realitza amb un grapat de flors i se fa en aigua calenta i en un filtre. Esperem que us hagi agradat el nostre treball i si t'ha agradat, dona'ns like.